Molt bé, bon dia, gràcies per haver vingut. Com bé diu el Carles, us hem convocat per presentar-vos el nou entrenador del primer equip del Força Lleida, l'IGC Força Lleida. Bueno, com vam explicar, o com vaig explicar el dia de resum de la temporada, volíem engegar un nou projecte i creiem que amb el Gerard compleix totes les característiques i tot el que volem amb un entrenador per començar una nova etapa, una nova il·lusió. Junt amb el Joaquín, lògicament, i amb la Junta Directiva, se va estar barallant diverses possibilitats, lògicament, però sempre estava a l'aire un nom, no? Sempre havia un nom a l'aire, sempre havia una possibilitat a l'aire i una il·lusió, no? Si és cert que, com bé sabeu, bueno, el club encara no té oficialment la plaça de cap categoria, som ple plata de moment, oficialment, però un tema que tant el club com el Gerard no ens preocupava, no? Parlem de projecte, parlem d'il·lusió, parlem d'engegar un nou projecte i parlem d'anar a poc treballant, això sí, sense pressió afegida, perquè tampoc aquí anem a marcar-nos ara ja un començament de pressió afegida que no sigui real. Si és cert que volem començar, com hem dit des d'un principi, un projecte que il·lusioni, que sigui el projecte de tots, que englobi a tots els clubs del territori, estem oberts, com hem demostrat amb el CB Lleida, a ser el club de tots, a ser el club referent, a ser el club que donarà aquell pas endavant perquè tots se sentin identificats amb el bàsquet a Lleida, amb l'esport lleidatà, i creiem que el Gerard compleix totes les característiques per ser el primer entrenador d'aquest equip i que des de la part esportiva, junt amb el nostre director esportiu, Joaquín, siguin les dues persones que encapçalin i liderin aquest projecte. No? Qui ens ha de dir Gerard fa uns anys, no? Fa uns anys quan Joaquín, el Gerard i jo vam començar amb aquell Lleida Basketball, amb aquell premini, amb aquell mini que estaríem aquí. Això vol dir que sobretot ell alguna cosa bé ha fet, sobretot. Enhorabona, Gerard, merci. Molt contents d'estar aquí a casa teua, ben trobat a casa teua i a la vostra disposició. Reagrair-vos que estigueu aquí, a tots vosaltres, sobretot agrair pues, la confiança per liderar aquest nou projecte. Agrair a l'Albert, al Joaquín, no? A tota la junta directiva per haver pensat en mi. La veritat és que tinc moltes ganes ja de començar a treballar, és un projecte que m'il·lusiona molt i bé, pues, des d'aquí agrair-los molt perquè m'han fet sentir des del primer moment, no? Com a que era una persona amb qui volien comptar i al final hem arribat a aquest acord molt ràpidament i des d'aquí pues, intentar tornar-los la confiança treballant, treballant i treballant. Bon dia, enhorabona Gerard. I et dono l'enhorabona perquè sé que es compleix un somni per part teva. Realment és així? Se compleix un somni? Segurament, sí, sí, i tant. Des de petit, no? Vaig començar aquí entrenant aquí a categories inferiors i dir que avui soc l'entrenador del primer equip, pues és un somni, clar. Gerard, bon dia. Un somni i no sé si un repte personal també, no sé si encara és aquest nou projecte amb el Força Lleida com un repte personal a les banquetes del món del bàsquet. Bé, crec que, no, que pues, òbviament per mi és créixer també, el projecte del club cada dia ja es veu, no, com s'estan fent les coses, cada dia s'estan fent millor, tenen moltes ganes de fer les coses bé i al final pues, per mi és un repte que crec que estic preparat i espero estar a l'alçada. Marxes del Pardinyes, on t'has forjat com a entrenador. T'ha costat també prendre aquesta decisió de deixar un club on efectivament t'has format no només com a tècnic sinó personalment i vols adreçar algunes paraules precisament a aquest club al qual has hagut d'abandonar les últimes hores? Sí, bé, el Pardinyes, bé, me'ls estimo molt a tots, no? Clar que he tingut converses amb ells, però ells mateixos són conscients de que és un salt qualitatiu cap a la meva carrera d'entrenador. No m'han ficat cap pega, tot el contrari, m'han animat. Ells saben que els hi tinc molt apreci, que me'ls estimo molt i que els ajudaré en tot el que pugui. Hola Gerard, enhorabona. Estem donant per fet que Lleida sortirà a l'EPOR, però oficialment encara no és així com ha dit el president. La meva pregunta és si la teva planificació varia en alguna forma, si tens doble feina perquè estàs preparant per si Le Plata o Le Port. Bé, és cert que encara no s'ha confirmat, no? Però sembla que tindrà la pinta de que se serà Le Port.
La veritat és que estic parlant amb el Joaquín i amb el Joaquín pues, anirem treballant sobre tots els temes, no?, que hi ha pendents. Acabo d'aterrissar, com aquí que diu, i ara pues, bé, a ficar-me una mica a lloc, a entendre com funciona el club, que segurament pues, moltes coses ja les conec, i a partir d'aquí pues, treballar pensant en el nou projecte. Hem de donar per fet que el Força de la temporada vinent estarà a Deport? No sé, tothom ho dona per fet. Suposo que sigui veritat, no? Suposo que sigui veritat, tothom ho dona per fet. És cert que tenim diverses vies obertes de negociació. És cert que el club des del primer dia, ja us ho vam dir, que ens considerem a tots els efectes Deport, però avui en dia la plaça nostra a la FEB és plata. És cert, torno a repetir, que hi ha diverses vies obertes i que som optimistes amb la consecució de la plaça i que esperem en breu, en molt breu temps, donar-vos bones notícies. És cert. No, em volia abundar a la pregunta. Què falta, Albert, per donar oficialitat i la continuïtat a l'Eport? No sé, aquí si ho sabeu tot, ha sortit tot a la premsa, no hi ha res més que dir, s'ha filtrat tot, s'ha dit tot, ja no hi ha res més que dir, esperant treballar, acabar, lògicament són coses que costen, no són decisions quan hi ha diverses, perquè torno a repetir, hi ha diverses fronts oberts, us ho vam dir des d'un principi, hi ha la via judicial, hi ha la via d'ampliació a la Lliga 24 i lògicament, com ha sortit publicat, hi ha altra via, no? Estem treballant amb elles, som realment optimistes, creiem que si no demà, dilluns, dimarts tindrem bones notícies, però hem d'esperar. La més potent és la via de permuta de plaça, entenc. És una, sí, és una d'elles, sí. La més forta, et dic. És una d'elles. Tornant al Gerard. Gerard, com vols que jugui el teu equip? És a dir, tens clar com vols que jugui el teu equip? Sí. Esperem que l'Eport. Sí, la meva filosofia és clara, no? I a més, està clar que s'ha de treballar molt defensivament, el que no es tingui sacrifici defensivament pues, li costarà, i després jugar un joc alegre i ràpid, no?, amb molta amenaça des de la línia de 3, i a partir d'aquí pues, bé, també faltarà veure, no?, la plantilla que acabem configurant per adaptar-nos pues, en els petits detalls que puguin haver, però la meva idea és aquesta, no?, jugar ràpid, alegre, i que ens puguem passar molt bé. Aquesta és la manera en què vols que jugui el teu Força Lleida, per tant, quins jugadors juntament amb el Joaquín voleu que formin part d'aquesta plantilla? Jugadors que realment vulguin formar part d'aquest projecte major del Força Lleida? A dia d'avui, jo mai amb aquestes alçades sabia ni si competiríem o no. No sabíem ni quins jugadors tindríem fins a mes de juliol, no? Vull dir, pues, bueno, ara ens reunirem amb el Joaquín aquests dies, anirem avançant a poc amb la configuració, m'imagino, i parlant de jugadors, al final som dos malalts de bàsquet i veurem mil vídeos segur, i a partir d'aquí pues, ens decantarem amb els jugadors que puguin entendre quina ha de ser la filosofia del club, perquè això és molt important, no?, que entenguin i es comprometin amb el club, i a partir d'aquí que a nosaltres pues, ens agradi el seu estil. De fet, Gerard, tindreu feina, perquè que sapiguem, només continuï la Fuente, o torne la Fuente, la resta seran jugadors nous, és a dir, que se confirma això, i a part, si ets conscient que hi haurà feina entre tu i el Joaquín, i qui toqui, tindreu feina per completar la plantilla. Sí, res de nou, no? Segur que el Joaquín també ha tingut que fer virgueries molts anys, i nosaltres pues, també, jo almenys personalment al Pardinyes cada any tenim que fer una plantilla nova, no? Pues bé, aquests dies ja et dic que està això una mica verd encara, i parlarem amb el Joaquín per acabar de mirar quins jugadors són els que ens encaixen. I Gerard, a la banqueta, no sé si ja podem dir amb qui vindràs aquí a Força Lleida, si es comptarà amb persones de l'antic cos tècnic, si comptaràs amb homes de la teva confiança, no sé si s'està configurant també aquest cos tècnic de Força Lleida. És algo que estem parlant aquests dies i que encara no hem concretat res, és que si és tot molt recent, no? I pues bé, sense pressa, però sense pausa, o com es digui, no? A poc i anar fent, amb bona lletra, sense precipitar-se, i a poc anirem tancant aquests temes. Gerard, esperem que a la pròxima temporada hi hagi normalitat en qüestió de públic al pavelló. Algun missatge a aquest públic que la pròxima temporada veurà com a inquilí de la banqueta del Força Lleida, que sembla que, almenys per xarxes socials, t'han rebut molt bé, no? Ha estat molt benvinguda, sí, la teva arribada aquí a Força Lleida. Algun missatge per a aquest públic? Bueno, agrair, no? Agrair la quantitat de missatges que he rebut aquests dies. M'han col·lapsat el mòbil. Content de que hi hagi aquest feedback, i res, a demanar-los pues, això, que si venen, que animin a l'equip i s'ho passin bé.
final no, jo no vull demanar res amb ells, no? que els intentarem recompensar de, donant tot el nostre esforç, això que no tinguin cap dubte, i ojalà ens vagi molt bé. Una mica per informació també per als oients o per la gent de bàsquet. Qui ets, Gerard? T'ho dic perquè ets molt jove, tens 31 anys només, però portes molt temps a les banquetes. Quan vas començar a fer d'entrenador? Explica'ns una mica el currículum. Quan teneix el cuquet de no ser jugador i ser entrenador? Fa anys que faig d'entrenador, eh? Perquè he fet d'entrenador de categories inferiors també. Pues bé, hi ha un temps que jo crec que compagino l'entrenar en categories de formació amb ser jugador, i hi ha un dia pues, que me tire més el ser entrenador. Vaig creixent, vaig formant-me, no? I si em donen oportunitats d'estar d'entrenador ajudant al Pardinyes de Lliga EVA, pues és un món que m'atrapa, i fins que se'm dona l'oportunitat, no, de ser primer entrenador, que crec que fins aquí pues, tots ho coneixem, i avui pues, això, no? Com un somni, com dèiem abans. Podràs compatibilitzar la qüestió laboral amb el fet de ser entrenador de la primera plantilla del Força Lleida, o això et modificarà el teu dia a dia, no? Sí, passo a ser entrenador del Força Lleida full time i deixaré la feina.